Vull començar expressant el meu rebuig més absolut i, de fet, la vergonya que sento perquè el Mundial de Futbol s'estigui celebrant en una dictadura que no respecta els drets humans i que explota els seus treballadors fins a portar-los a situacions de maltractament i de mort, fins i tot d'esclavitud. Es parla del voltant de 6.500 persones mortes en la construcció de les infraestructures per aquest Mundial. Els esdeveniments esportius mundials, com els Jocs Olímpics, com els Mundials, haurien de ser celebracions col·lectives per la democràcia, per als drets humans, i no ho podem dir en aquesta ocasió, en un país on les dones són discriminades, maltractades. Amnistia Internacional ho ha definit com la Copa Mundial de la Vergonya, i també per la seva persecució de les persones LGTBI, i crec que ha estat especialment vergonyós, i per això també intervinc en aquest sentit, perquè que la FIFA hagi fet amenaces als esportistes que havien decidit portar el braçalet de One Love per reivindicar l'amor lliure LGTBI, no? Sigui quina sigui la nostra condició i les nostres preferències, reivindicar l'amor i que es prohibeixi un braçalet on reivindica l'amor, jo crec que això és contradictori amb una celebració esportiva que ens ha de representar a tots i a totes. I per tant ens refermem en el rebuig que vam expressar, igual que a París i altres ciutats franceses, de que aquest Mundial de la Vergonya no es pugui veure en pantalles en l'espai públic, perquè l'espai públic és l'espai democràtic, l'espai de tots i de totes, que ens ha de representar en els nostres valors col·lectius de compromís amb la democràcia i amb els drets humans.